Bon dia. Avui és una jornada de temps tranquil en general. A les Pitioses, d'on són aquestes imatges a Eivissa, hi ha núvols un poc de tota casta, perquè hi havia núvols mitjans i alts, però també n'hi havia qualcun de baix. I això ha fet que en general a les Pitioses avui l'ambient encara és suau, és càlid, però ha baixat entre 1 i 2 graus respecte a la temperatura màxima que tenien ahir, que per exemple l'aeroport va superar els 24 graus. Això no ha passat avui, però vaja, que aquesta no serà una setmana freda en absolut. De fet, pensàvem si els models així ho veuen, perquè realment és així, i si els models estan en aquesta línia, segurament aquesta setmana serà una setmana bastant càlida de principi a final. Això sí, serà una setmana ventosa, ho notarem a partir de dimecres. Imatges també de Formentera, on hi havia els mateixos núvols que cap a Eivissa. Avui també hi ha núvols baixos a Menorca i, en canvi, a Mallorca avui la jornada és radiant a tot arreu. Per tant, petites particularitats un poc en funció de la geografia. I la situació marítima avui és bastant tranquil·la, com poden veure també en aquestes imatges, així ho poden comprovar. Té tendència a desbaratar-se un poquet, sobretot a partir de dimecres, amb aquest vent que, com dèiem, bufarà fort, tant dimecres com també dijous, de component oest. I el vent de l'oest no és un vent fred. Per tant, aquesta setmana no ho serà. Enguany, la veritat és que li costa arribar al fred. És cert que de nit encara refresca, sobretot a punts d'interior, i la sensació és un poc diferent, però al dia el termòmetre s'enfila i s'enfila de valent. De fet, ara mateix passant de 20 graus a moltíssimes bandes. Ara en parlarem i avui començarem un poc com sempre amb el Meteosat per veure en color vermell la posició de les masses d'aire fred i les masses d'aire tropical, més suaus, estan situades cap al sud del continent europeu. Realment, a Europa ara mateix hi ha dos mons, un dominat per les borrasques molt profundes que estan situades cap a l'Atlàntic i circulen cap al nord del continent europeu. Aquí el tenim, amb aquests colors vermellosos. Atenció, perquè aquestes pròximes hores cap a les Illes Britàniques es despenjarà una massa d'aire fred molt important, deixarà nevades fins i tot a cota zero. Per tant, realment hi ha dos mons. I després hi ha el món de la Mediterrània del sud del continent europeu, marcat per masses d'aire càlid i per aquestes pinzellades de núvols prims que es formen a l'interior de la península Ibèrica i després arriben aquí a les Balears. També n'hi ha qualcun de baix. A les capes altes hi ha bastanta humitat. En definitiva, temps tranquil per començar la setmana i temps tranquil fins dimecres. Dimecres no és que faci un gran canvi de temps, quant a estat del cel o quant a fred, però sí, sobretot, quant a vent. Ara en parlarem repassant les mínimes que en parlàvem fa un moment. Refresca els vespres. I un poc en funció de les particularitats geogràfiques de cada indret, tenim una temperatura o en tenim una altra. Les bandes que estan situades a la vorera de la mà, amb un ambient més suau, i en canvi aquelles que estan situades cap a l'interior o a les valls centrals de la Serra de Tramuntana, el cas d'Escorca, Son Torrella, 4 graus de temperatura. Un cas també particular és el de Cala Galdana, a la vorera de la mà, però com que és la sortida de Torrents i per allà es canalitza l'aire fred de l'interior de Menorca, en aquests barrancs que van cap al sud, la temperatura mínima es baixa. Cala Galdana, 9 graus avui. També ha davallat de 10 el termòmetre a gran part de l'interior de Mallorca i també cap a les Pitioses, destacant aquesta mínima de Sant Joan de Labritja amb 8 graus. I també dèiem que aquesta és una temperatura mínima que té tendència a pujar aquestes pròximes jornades, perquè entre que farà més vent i que segurament haurem canviat un poquet també de massa d'aire, la mínima té tendència a pujar. Aquesta pròxima nit serà baixa, entendrem algunes, per davall de 10 graus, així ho indica el model, sobretot en el cas de Mallorca i a la Serra de Tramuntana, però potser ja no tantes. I per demà, el vent gira llevaig i fins i tot es podria reforçar un poc en vista en el cap vespre. A tota la costa de Llevant de Mallorca, temperatura de l'ordre de 20 a 24 graus, de 22 a 24 graus, volen dir, també cap al nord, cap al nord d'Eivissa també, per tant, un ambient molt suau, impropi totalment d'un mes de novembre, perquè estem parlant de temperatures que estarien entre 4 i 6 graus per damunt la temperatura mitjana normal d'aquesta època. Realment és un ambient molt suau aquell que tenim. Bé, aquestes pròximes jornades venen marcades sobretot per una entrada de vent i abans que no arribi, allò que tenim és un ambient realment suau i un temps molt fotogènic. Així sortia el sol des de Portals, per exemple, ja no hi ha pols en suspensió,
que n'hi havia, sobretot divendres i dissabte, diumenge, en quedava un poquet ahir, però molt poqueta cosa, avui ja no en tenim. Sortir el sol també des d'Espoles o des de Cala Millor, aquest petit nivell baixos que hi havia, o qualcun de prim, com en el cas de Menorca. Després han anat a més, ara veurem les imatges en directe, sortir el sol espectacular, en aquest cas des de Serra Ràpita, amb un pot de boira, perquè se'n forma de boira. Demà pensant que pot ser un poc més espès, un poc més abundant, sobretot en el cas de Mallorca, i això es transformaria després en nivells baixos quan aquesta boira s'aixeca. Placidesa que té els dies comptats, a la mesquida, a Menorca, perquè amb el vent de ponent de ben segur que la situació marítima canvia. Aquí també hi ha placidesa, en el cas de la costa calvianera, en qualque nivell baix, i placidesa també des del terme municipal de Pollença, en el cas de Mallorca, a la Serra Tramuntana, ha estat un dia esplèndid, deien que no hi havia pols en suspensió, quina imatge, des del Puig Major, o aquesta vista, també, amb aquesta verdor que presenten algunes bandes de la Serra Tramuntana, vista des del Castell de l'Aro. La lluna plena d'aquest cap de setmana, vista des de Montuïri, una fotografia que van rebre ahir vespre, una imatge també amb els nívols baixos decoratius que hi havia avui a Porto Colom, i una imatge també de la Serra de Tramuntana, en aquest cas des d'Orient, mirant cap a la Serra d'Alfàbia, cap nívol, avui és un dia radiant en el cas de Mallorca, i els efectes de la Dana, que ja no es noten a moltes bandes, perquè, per exemple, les fonts ufanes ja s'han acabat, ja no brollen, i de moment no hi ha precipitacions a la vista. De fet, aprofitarem aquesta fotografia per comentar-ho en això. No esperam que aquesta sigui una setmana plujosa, i pot fer qualque dia quatre gotes, però tot estirà. Ni freda ni plujosa. Aquesta serà una setmana marcada pel vent de ponent en general, i el vent de ponent aquí a les Balears no és un vent que deixi canvis de temps destacables. Des del Toro es marcarà ara mateix amb aquests nívols, que sobretot a punts d'interior de Menorca, també cap al nord, en qualque moment han estat relativament abundants. No plourà. 18 graus ara mateix amb un 82% d'humitat. Un altre punt de contacte, el contrast amb aquesta temperatura i amb aquesta humitat, el trobarem a la Mola Formentera, 2 graus més amunt, el vent és de component sud en lloc de component nord, i l'humitat és del 81%. Encara queda l'ambient una miqueta enterbolit. Un altre punt de contacte farà un poc més net, en el cas d'avui cap vespre, cap a les Pitiuses i també cap a Cabrera, al sud de Mallorca. També hi havia qualque nívol avui de matí, i aquí a Cabrera també un poc més en el sud encara. Amb vent de ponent, 18 graus ara mateix amb un 84% d'humitat. Un altre punt de contacte és la Càmera de Palma, amb 21 graus i un 71% d'humitat. Aquí al cel, totalment estirat, hi ha qualque petit nívol, però vaja, en definitiva, molt poqueta cosa. El cel aquí, quan dèiem això, ben estirat, hi ha qualque petit nívol decoratiu, poqueta cosa. I el darrer punt de contacte, les muntanyes de Mallorca, l'ambient és diferent, fa una miqueta més de frescor, però per estar a més de 1.000 metres d'altura, a la Serra d'Alfàbia, ara mateix 16 graus, per tant, és una temperatura poc d'ambient de muntanya, i aquests nívols baixos aferrats en el relleu, que indica que l'humitat a les capes baixes és elevada, o que van de veure, per exemple, a la Càmera de Formentera, i en canvi aquí dalt quedam per damunt aquesta capa d'aire humit amb un 51% d'humitat. Bé, què passarà aquestes pròximes jornades? En principi, la situació ve marcada per borrasques molt profundes cap al nord del continent europeu. Demà a migdia en tindrem una bastant profunda, situada bàsicament cap a Escandinàvia, allà es reforçarà i permet un passadís de vent fred que afectarà sobretot les illes britàniques a uns 1.500 metres d'altura, fins a 5 graus negatius, i aquesta llengua d'aire fred corre cap a l'interior del continent europeu. I per contra, aquí a la Mediterrània, les masses d'aire que tindrem i que dominarà el panorama són càlides, especialment a la Mediterrània occidental. No és que progressi tampoc una llengua d'aire càlid des del nord d'Àfrica, sinó que amb vent aponentat, a la península ibèrica es crea aquest efecte. Cap a la façana mediterrània és un vent que arriba sec i rescalfat, i aquí a les Balears també passarà això. En vista a dimecres i a dijous, serà el vent predominant i serà intens, per tant, allò que hem d'esperar és que pugi el termòmetre, sobretot quant a mínimes, probablement no quant a màximes, i realment el vent de ponent, com que no és un vent humit tampoc, és un vent que ens dugui precipitació, o com a mínim precipitació destacable. Bé, nívols prims avui cap vespre, hi pot haver qualque nívol cap a l'interior de Mallorca també, a diferència d'avui de matí, però en general la situació serà bastant tranquil·la i en temperatura respecte-hi en general, tret de qualque particularitat, en general sense canvis respecte al cap de setmana.
Demà el vent serà entre llevant i ponent, això farà pujar un poquet la temperatura, tant la mínima com la màxima. Probablement la màxima sigui entre 2 i 3 graus, es notarà més en el cas de Menorca. Hi pot haver qualque boira interior i qualque pinzellada, ni els prims, però serà una jornada en general tranquil·la. I en el cas de Mallorca també, boires, que sobretot a l'interior i en els llocs on sol ser habitual que se formin, demà es tornaran a repetir, com han estat avui, però probablement una miqueta més destacables. Pinzellades de nígols prims, qualque nígol baix, quan aquesta boira s'aixequi, això passaria mitjan de matí, temperatura mínima un punt més alta i la màxima, sobretot cap al nord i nord-est de Mallorca, també un punt més alta que la d'avui. Mateixa situació cap a les Pitiuses, temperatures sense canvis o un poc més alta, tant les màximes com les mínimes, amb vent de ponent i una jornada assolellada, però sempre amb aquests intervals de nígols mitjans i alts que no són preludi d'un canvi de temps destacat, sinó de l'arribada de vent que podria ser moderat en cops forts de ponent o de mestral. Ponent, en el cas d'Eivissa i Formentera, en vista dimecres, qualque cop podria superar els 70 km per hora i els 80 o 90 km per hora superarien en mestral cap al nord de Mallorca i cap a Menorca. A Menorca, pensant que serà un dia d'un progressiu increment dels nígols, però no pensam que arribin a deixar precipitació. No es descarta que arribi a fer això, 4 gotes a punts de Menorca, a punts del nord de Mallorca, però serien coses molt puntuals que realment no val la pena comentar. En general, en aquestes bandes que estan més exposades en el vent, baixarà la temperatura un poquet, més que res per la sensació que dona el vent, que no per allò que marqui el termòmetre, però en general pensant que baixarà un poc, i a la resta, encara que faci vent, la temperatura es mantindrà sense canvis a punts del sud de Mallorca o del ponent en general, també de les Pitiuses, no pensam que hi hagi gaire canvis quant al termòmetre. Dijous, encara més de ponent, segurament una miqueta més de llevaig, notable, igualment. Pel cel, pinzellades de nígols prims, mitjans i alts, en qualque moment arribaran a enterbolir molt d'ambient, però en principi tampoc esperaran precipitacions. Divendres, el vent gira nord, en el cas de Menorca, aportarà qualque nígol, també, fins i tot un bon dia de cel carregat, sobretot a les hores centrals de la jornada, també podria afectar el nord de Mallorca, tampoc en simbolitzar precipitació, no es descarta, però si arriba a fer qualque cosa serien coses molt puntuals, perquè d'aquí bon bé que canvi de temps no podem esperar grans precipitacions, i vent de l'oest cap a Eivissa i Formentera, sempre també amb aquesta presència de nígols. I el cap de setmana, en principi, seria bastant tranquil. De fet, pujaria la temperatura encara un poc més. Per tant, en general, ja ho hem dit a començar, aquesta no serà una setmana ni de canvis de temps importants, ni freda, ni una setmana de precipitacions. Serà una setmana marcada pel vent de l'oest, i el vent de l'oest en el nord del continent europeu té uns efectes bastant clars, és un vent humit i baixa la temperatura, en canvi aquí a la Mediterrània la veritat és que tot el contrari. Passem un bon cap vespre.